Tu qui ets? Hola, què tal? Bona tarda. Soc l'Anna, soc psicòloga de l'Associació Asperger de Catalunya. I digue'm, què tal les activitats de Soft Combat, Craft i Arqueria? Molt bé, la veritat és que els han agradat molt als grups, han fet craft, han estat fent les armes, els han encantat, les han pogut customitzar, i han quedat super xules. Després hem fet Soft Combat, que els monitors també ens han deixat armes molt més elaborades que són seves, no? I els peques han gaudit moltíssim, i bueno, els que no són tan peques també. I després estan fent tir amb arc, que la veritat és que els agrada molt, els monitors els han explicat com ho han de fer i estan gaudint moltíssim. I tu què diries? Recomanaries això a altres societats? Ho faries un altre any? I tant, ho farem l'any vinent. Normalment repetim amb aquesta activitat, ja que els joves ho passen molt bé. Són activitats llargues.